conductor! Canta alguna cançó per a les nenes! Voleu que vagi? Conductor sobri Stanislau? Sí, és una mena de servei. Que fort. Te la regalo. Qui és aquest pallasso? El meu soci. Mai havia estat a Moscou. Duc la clienta a casa i em tornes aquí, d'acord? Ja hem arribat. Ni una rascada. Que guapo que ets. Perfecte. El felicito per no deixar conduir la gent borratxa. Per servir Rússia, oi que sí? Quins tipus d'homes hi ha? Entre 80.000 i 250.000 rubles. Però es tracta de sexe per menjar. Nosaltres l'hem de seguir. Llueixos. Que esteu en guerra a Moscou. A Moscou estem de divendres. Sisplau, el conductor. Bona nit. No em cal un conductor. Anem. Vull una habitació. Ja vens? Aquesta noia està psicòtica perduda. Vol que em quedi amb ella. Què dius? Estàs... No et sento bé. Adéu. On ets? El Ritz-Carlton. T'hi ha dut un home? Sí, un paio. És ric? Jo què sé. No ets de Moscou? Oh, i tant. Jo també. A què et dediques? Els cotxes. Ets venedor? Fabricant. Ets un patriota. L'enhorabona. Per què? Perquè l'has casat. Vermell o negre? Negre, sisplau. Després t'ho explico tot. Dóna'm. Però què fas? Hola. Hola. I ara quines són les instruccions? Podeu marxar. Can you love me